El poema Aquesta és la meua confessió, de l'obra Conjugació en primera persona, de 1969, evidencia la riquesa i la força del seu univers sentimental com a dona. He parit 4 fills amb dolor i trencament de tota la meua carn. 4 grapats d'artèries que van pel món i estimaran un dia i tindran fills. He donat, incansable, una paraula, un somrís als homes oblidats. He sembrat de pins el riberal que fa de llindar amb la sorra i la mar. I les meues mans guarden encara olors de ceiça i de verema i estan colrades per tots els vents de la terra. Perquè sóc una dona de poble i aquesta és la meua confessió. En Conjugació en primera persona, de 1969, Carmelina fa palesa la seva vocació literària. Tinc al meu cor un formegueig de versos. Les meues mans formeguegen de versos i me les mire tota hora i no hi veig res. Hi ha dies que tem parlar amb els amics i fins i tot tem mossegar el pa a la fruita, per no esvanir el formegueig de versos que duc sota la pell a flor de llavís. Tinc a la gola, al pols, un formegueig de versos i a les cames també. Aquestes cames que pels versos em tremolen tan lleument com si em llevàs de jeure amb un home, ara mateix. En el poema La nostra rebel·lió qüestiona el rol tradicional de la dona des de la imatge més quotidiana que coneguem, torcar la pols. Torcar la pols sembla monòton i el drap amunt i avall és groc, com tot el cansament que ens vessa. Torcar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc. Torcar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn i ens dol vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només per consolar-me, pense que també podria ésser el fer motiu de la nostra rebel·lió. Ara dialogarem amb la Carmelina narradora, perquè ens resta viatjar al seu paradís de la infància, a la geografia d'Altea. La mar vivia en una abadia molt gran. Un dels cantons d'aquella abadia, que era la casa de la mar, s'anomenava la Punta de l'Albir i l'altre cantó el Morro de Toix. I cap al racó de l'Olla suraven els crestallets de la Illeta i de l'Illot. L'Aitana i el Puig Campana eren dues muntanyes punxegudes i mitjornenques, que de tant de mirar-se de l'aigua se n'havien tornat blaves. Matèria de Bretanya representa la necessitat de Carmelina d'escriure les seues memòries d'infantesa i ens diu: he escrit aquest grapat de fulls perquè volia rescatar, salvar de l'oblit tot un món d'éssers i de coses viscudes. Possiblement la realitat semblarà transfigurada. Jo mateixa també estic perdent la condició de testimoni d'uns fets passats i començo a participar activament en aquest joc de remembrança. Tanmateix, voldria ignorar que els anys morts són irrepetibles, perquè una força sense fronteres m'empenta cor endins un tresor de permanències inalterables. En matèria de Bretanya, de 1976, l'autora va guanyar el Premi Andròmina 1975. Maribel Guardiola, professora de la Universitat d'Alacant i presidenta del comitè organitzador de l'any Carmelina, diu: m'agrada la idea de concebre Matèria de Bretanya com un clàssic que tenim en la nostra llengua, entenent com a clàssica aquella obra que no passa mai de moda i que quan la tornes a llegir et torna a emocionar com el primer dia.